Bona nit. Després de dècades esperant, finalment avui s'ha fet fora del Valle de los Caídos a Franco. El dictador estava enterrat entre els que va manar matar i allò s'havia convertit en un monument al franquisme. No se n'ha perdut detall l'altre colpista, Antonio Tejero, ni el seu fill, que oficiava la inhumació. S'ha exhumat Franco. Ara bé, esperem que no s'hagi exhumat el franquisme. Hem vist moltes banderes preconstitucionals. Ara caldrà dedicar també molts diners a exhumar de les cunetes a milers de republicans. El president del govern, Pedro Sánchez, ha dit que era un greuge que calia resoldre, mentre que l'oposició diu que ha estat electoralista. En parlarem ara mateix amb els nostres analistes, però avui falta just una setmana per començar la campanya electoral. Per això entrevistarem a Mireia Bahí, candidata al Congrés per la CUP. Aquesta nit l'anàlisi va a càrrec de... Els presentem tot seguit. Toni Aira, bona nit. Hola, Quim, molt bona nit. Milagros Pérez Oliva, bona nit. Toni Bolaño, bona nit. Què tal, Quim? Joan López Alegre, bona nit. Bona nit. Esther Vives, bona nit. Molt bona nit. Anna Simó, bona nit. Bona nit. Senyors, la primera pregunta és per on començàvem el programa. És a dir, el que ha passat avui és electoralista o és un acte de justícia, Toni? Bé, jo crec que sobretot en aquest sentit és un acte de justícia que segurament es queda curt pel que hauria de ser. És a dir, jo crec que han tret a Franco del Valle de los Caídos, i jo això crec que ho hem de celebrar, però no l'han tret del cap de moltes persones. I jo crec que avui també ho hem vist. Jo crec que avui hem tingut un afartament i una indigestió de banderes preconstitucionals, banderes franquistes. Hem vist com una ministra de Justícia, sí, en aquest cas socialista, però una ministra de Justícia d'un país democràtic, ha de presenciar, com es diu, en vives a Franco. Davant d'ella hem vist també l'exaltació del personatge de Franco posteriorment amb un exculpista, i ho apuntaves tu al principi, com Antonio Tejero. Jo crec que són imatges impròpies d'una democràcia, ja no només europea. I és molt trist que estiguem així més de 40 anys després de la mort del dictador. Aleshores, s'havia de fer, però certament jo és que tinc la sensació que la nit de Halloween aquest any s'ha avançat, no? Perquè hem vist tot de zombis franquistes, i malauradament em fa la sensació aquesta. Segurament Franco va morir al llit i ara alguns han volgut fer aquest gest a posteriori. S'han atrevit amb ell, finalment, està bé, ha costat, entenc les circumstàncies, entenc que una democràcia, després de 40 anys de dictadura, doncs necessitava els seus procediments o els seus processos, però és que s'han atrevit amb Franco, però no s'atreveixen amb els seus nets, per dir-ho així, m'entens? No han passat tants dies des que la setmana passada vèiem feixistes manifestant-se per Barcelona i apallissant a un xaval, i tot això a mi se'm segueix fent estrany que 40 anys després ho vivim a nivell de l'estat espanyol. No? Milagros. Bueno, que Franco estigués allà tant de temps, això ha passat avui 44 anys després, de que va ser enterrat. Ha passat 8 anys després de que s'aprovés la llei de memòria històrica i de que es fes una comissió al Congrés dels Diputats per veure què es feia amb el mausoleu i amb tot el tema del Valle de los Caídos, i 16 mesos de tramitació complicada, difícil, amb resistència, tribunals de tota mena pel mig, etc. Vull dir que ha costat moltíssim. I això indica que encara avui segueixen un problema difícil, el de rescatar la memòria d'aquest país i lliurar-la d'aquests restos de franquisme que encara quedaven i que van quedar incrustats en l'aparell de l'Estat i que van quedar incrustats en la societat espanyola, malgrat que vam aconseguir aprovar una Constitució democràtica i que formalment la dictadura va ser vençuda justament per la Constitució del 78. Però, clar, en aquell moment les forces polítiques que van ser capaces d'instaurar aquesta democràcia no tenien prou força, i així s'ha vist durant tots aquests anys, com per anar més enllà i evitar que el dictador pogués ser enterrat en el moment que va morir. Tants anys després encara se li estava donant honors de cap d'estat i se li estava dedicant un monument de l'estat de culte. Això era una cosa impensable. Cap altre dictador de cap altre país ha tingut aquests privilegis. I hem trigat 44 anys. Alguns governs socialistes haguessin pogut fer-ho abans, no es van atrevir, segurament per por a la reacció electoral, i els que sí que ho haurien pogut fer sense por a la reacció no tenien cap interès, que eren els governs del PP, perquè ja els hi estava bé, perquè el PP representava i tenia en el seu interior també el franquisme nostàlgic i sociològic, i per tant doncs, no volia tocar això perquè formava part del seu electorat, diríem. No? I finalment ha sigut Pedro Sánchez el que ha donat aquest pas. És una pena
que aquest acte hagi coincidit no per la seva voluntat, jo penso que ha sigut una conseqüència de com ha anat la tramitació, en campanya electoral, perquè l'acte té suficient simbolisme com perquè puguem celebrar-ho, que per fi aquesta anomalia política i ideològica de tota mena que representava l'existència d'aquesta tomba allà, doncs finalment s'hagi de fer. Ara el gran debat que ve és què n'hem de fer d'aquell espai, perquè clar, ha marxat Franco, però allà continua estant Primo de Rivera, José Antonio Primo de Rivera, en un lloc preeminent, i hi ha 33.000 restes de persones, de 33.000 persones que hi ha combatents de la Guerra Civil, pels quals es va construir el Valle de los Caídos, però al que després hi van portar milers de també combatents republicans de fosses comunes, molts dels quals ni se sap qui són. Per tant, aquí ara tenim un problema que s'haurà de resoldre d'acord amb la llei de memòria històrica. Toni. 12.000 persones que no se saben qui són. Dels 33.000 aquests que estan allà enterrats, 12.000. Jo crec que ha estat un acte de dignitat democràtica per a aquest país. Ja era hora. Ja era hora. I sobretot, o sigui, hi ha una confusió de que es diu no, això és una decisió del govern socialista. Això va ser una iniciativa del govern socialista de Rodríguez Zapatero, ara ho deia la Mila, o sigui, Ramon Jáuregui va exposar les conclusions el 2011 d'aquesta comissió i ja deia que cal treure a Franco, cal, bé, o sigui, bueno, ell proposava fer un museu de la memòria històrica i tenim encara jo crec un deute pendent, una assignatura pendent, que és trobar totes les persones que encara estan a les cunetes d'aquest país. Però va ser una decisió del Congrés dels Diputats, on el PP no va votar a favor, es va abstenir, però no va votar a favor. I jo estic d'acord amb la Mila de que un dels problemes de la democràcia d'aquest país és que la dreta espanyola no s'ha tret la pols del franquisme. O sigui, no ho són franquistes, per què? No tenen que donar suport. I no ho veiem només en això del dictador, sinó quantes vegades en algun poble s'ha volgut canviar el nom d'un carrer i el PP ha sortit en tromba, no? Escolti'm, ja, doncs ja està bé, però ja està bé. O sigui, la ferida que té aquest país de la Guerra Civil, és veritat que la transició no la va subsanar per una situació d'equilibris, perquè avui estava aquí aquest senyor que, Toni, no és ex-colpista, és un golpista. Ex-colpista. No has dit ex-golpista, no, no lo ex. És... Igual he tossit. Ah, vale. O sigui, però vull dir que encara ho és. O sigui, i la gent dient viva Franco, viva Tejero. Home, o sigui, els que van viure aquella època, eren molt joves, però van viure aquella època des de la militància política, ens donen fàstic aquests senyors. I quan diuen, no, és que la gent no vol aixecar les catifes de tot el que va passar. Com que no? Com que no? La gent que va patir els morts i la gent que se sent demòcrata i que no vol un monument al feixisme en aquest país. Joan. Bueno, jo crec que la guerra civil és un drama col·lectiu i és un drama individual per totes i cada una de les famílies d'aquest país, que no és que tinguessin uns víctimes d'un bàndol o gent que va patir d'un bàndol i la família de la porta del costat tingués víctimes o gent que va patir de l'altre bàndol, sinó que a totes les famílies, o a la majoria de les famílies d'aquest país, hi ha gent que va patir conseqüències de la guerra dels dos bàndols a dintre de la mateixa família. Per tant, la transició té de bo tot allò que va fer que els espanyols es donessin la mà i miressin cap endavant. Jo que crec que està bé que es tregui a Franco d'un lloc públic, en canvi, deia la Mila, ha coincidit amb la campanya electoral, jo crec que en canvi denigra l'acte en si, que és efectivament un acte de dignitat per tota aquella gent que té els seus parents allà de forma forçada, no voluntària, no volguda, crec que es converteix en un acte electoral i que per tant això ho denigra quan tu busques una data específica per fer això. Una llei de memòria històrica no és dolenta quan el que busca és efectivament la reconciliació i l'equanimitat. Quan el que busques és intentar reescriure la història, i a vegades de la llei de memòria històrica l'esquerra, ja que vosaltres parleu tant de la dreta i d'un conjunt de coses que no comparteixo però que és igual, l'esquerra a vegades dona la impressió que el que busca és una venjança o una revenja o una reescriptura de la història. I és un error. El que s'ha de fer és buscar la veritat. Les famílies que tinguin a persones mortes i tirades en una cuneta tenen tot el dret del món de tenir ajuda de l'administració i de l'Estat a recuperar les seves famílies. I el fet de fer-ne una sobregesticulació no els reporta cap ressarciment de més en aquestes famílies. Acabaré dient una cosa.
El que tarda una societat a refer-se d'un drama com la Guerra Civil no és un fet específic d'Espanya. Jo vull recordar-vos que el país del costat, a França, va ser Sarkozy, en el segle XXI, el primer president de la República Francesa que se'n va anar a un lloc on un govern francès, com era el govern de Vichy, enviava ciutadans francesos a camps de concentració alemans. I que va ser un president, en aquest cas de dretes, per cert, com Sarkozy, el primer que va posar en marxa una llei que a França va servir per reparar tot allò tremendo, com enviar a milers de compatriotes a camps de concentració que els matin, que va passar durant la Segona Guerra Mundial a França. Itàlia té un debat obert sobre el que és el postfeixisme i els partits polítics, etc. El Parlament Europeu, i amb això acabo, va aprovar fa 10 dies, crec, una resolució a la que parava feixisme i comunisme i estalinisme, amb la qual realment el debat sobre els drames d'Europa, i Espanya no és aliena a això, és una cosa que o es mira buscant la reconciliació, o si es mira dient, escolti, ara això tindrà com una espècie de bonus de segona part, no té cap sentit. I avui jo crec que s'assistia més a un acte electoral que no pas a un acte de reconsideració de res, històricament parlant. Esther. Jo crec que avui amb l'exhumació de Franco el que hem vist ha sigut un espectacle denigrant per la democràcia i un insult a les víctimes del franquisme. Franco ha estat exhumat amb tots els honors, hem vist una exaltació aberrant del feixisme, que em resulta difícil de pensar que una situació així es podria donar en d'altres països i en d'altres democràcies europees. Imaginem un acte d'aquest tipus, honrant i exaltant a Hitler, honrant i exaltant a Mussolini. Jo crec que no. I el que demostra el que ha passat avui és que la transició va ser una farsa, hi ha hagut una transició del règim anterior al règim actual a partir de figures com el rei i sobretot a partir d'instàncies com l'estament judicial, que és el que menys es va depurar del franquisme, i evidentment són bones notícies que Franco hagi estat exhumat i tret del Valle de los Caídos, tot i així, com es deia, han fet falta 44 anys més tot un debat judicial i social que s'ha produït, però en realitat l'herència del franquisme continua allà, i l'exemple més clar és l'espectacle que ara deia que s'avisa al Valle de los Caídos amb aquesta exhumació. Està clar que el PSOE es posa la medalla d'haver-lo exhumat, però ho fa d'una banda en campanya electoral i ho fa, jo crec, amb finalitats partidistes, per treure'n un rèdit de cara també a les properes eleccions. No hi ha una voluntat real, des del meu punt de vista del PSOE, per trencar amb l'herència del franquisme, i això ho vam veure l'any passat, al març de l'any passat, quan el Congrés dels Diputats es va votar al portar a terme una reforma de la llei d'amnistia. Si s'hagués aprovat aquesta reforma de la llei d'amnistia, s'hagués pogut perseguir els crims del franquisme, s'hagués pogut perseguir i jutjar a torturadors confessos com Vil Niño, que estan perseguits per la justícia argentina. I què va fer el PSOE quan es va portar a debat aquesta reforma? Doncs va votar al costat del PP i de Ciutadans per tal que no es pogués produir aquesta reforma de la llei d'amnistia. Per tant, aleshores, jo crec que el PSOE demostra amb aquest i amb d'altres exemples, com el blindatge de la monarquia, que no hi ha una voluntat real de fer front al que ha deixat el franquisme, d'acabar amb aquesta herència del franquisme. Anna. Crec que el PSOE, ja des de Rodríguez Zapatero, li ha faltat determinació, o li ha faltat capacitat, o li ha faltat coratge per anar a fons del que parlàvem fins ara. És a dir, la llei de memòria històrica es va quedar a mig camí. Igual que Maria Teresa Bernadet de la Vega, quan va venir aquell 15 d'octubre del 2004 al Glacis de Sant Helena, al Castell de Montjuïc, i va prometre reparar la memòria de Lluís Companys, per tant, tots els judicis del franquisme darrere havien de ser anul·lats, doncs això no ha passat mai. Jo em vaig ser testimoni, jo era allà, aquell 15 d'octubre del 2004. Doncs és exactament el mateix, fins al punt que per tal de poder fer aquest acte electoral, que és, diguem-ne, abans de la campanya, és la cirereta que crec que aspiren que pugui ajudar a mantenir el punx de vots, crec que el que han fet és rebaixar tant el pacte amb els familiars de Franco que això s'ha convertit gairebé en un funeral d'estat apologètic. És a dir, jo crec que han hagut d'anar... Sí, han hagut d'anar... clar, home, la família Franco portant el taüt, la ministra de negre amb respecte veient sortir el fèretre,
la condecoració més alta, el símbol més alt, la creu de Sant Ferran militar, a sobre del taüt, és a dir, amb honors, conserva honors militars. Però això què és? I per altra banda, a sobre ve de pagar el panteó familiar, que s'ha pagat bitllo-bitllo 40.000 euros dels pressupostos generals de l'Estat, perquè la família Franco no ha volgut arreglar el panteó familiar. És a dir, jo aquí el que hi veig és, per poder tenir aquest trumfo, han hagut de rebaixar fins al punt que s'ha convertit pràcticament en un autogol. Mentre, i això pot semblar demagògic, però és que ho tens per contrastar, no? Mentre hi ha fosses amb 114.000 desapareguts i mentre no s'han anul·lat els judicis del franquisme. És a dir, les famílies del Puig Antic i la família Companys, per posar-ne dues, però n'hi ha milers, han d'anar als jutjats per tal que, perquè la llei de memòria històrica no ha fet el que li tocava. Que sí que ha fet el Parlament de Catalunya, per altra banda, que és per llei anul·lar el judici. Fine, ara que parla de llei, fixa't, jo només tres idees. Primera, sí que és cert que el de Pedro Sánchez o el que ha fet el govern del PSOE peca, si no és de postureig, sí que peca una mica d'anar poc al fons de la cosa. És a dir, sí que és veritat que, evidentment, treure Franco d'allà per se ja és com una fita, però si es queda només amb això, es queda pobre. És a dir, perquè parlem d'això, de les 33.000 persones, parlar d'això, aprofitar per parlar d'això, aprofitar per restituir la memòria, és a dir, per fer més coses de fons, que això hagués pogut anar annexa a algun tipus d'iniciativa de fons, de treball de fons, de donar-li una continuïtat a això, que no semblés que ja està, ja hem fet això, ja s'ha acabat el problema. Segona, sobre el que dèiem a propòsit, o el que deia el Joan a propòsit de la pau social, o de la qüestió de superar ferides... Això era una qüestió de reparació i gairebé administrativa. No pot ser que una democràcia tingui un mausoleu a un dictador que va provocar tot el dolor que va provocar ahir, les morts. A Alemanya, si tu vas de turista i et fan allò que se'n diu el free tour, els nanos que et fan la ruta molt a prop de la porta de Brandenburg et porten a un pàrquing, un pàrquing en obert, on en un trosset que hi ha com una espècie de sorra perquè els nens hi juguin, et diuen que allà segurament és on estava enterrat, on hi ha les restes de Hitler, i que mai no se li va donar una especial rellevància, precisament per això, perquè conviu allà entre ells, però ningú va adorar allò, ningú va apregar-li, etc. Jo crec que això és un exemple, que aquí no s'ha seguit durant molt de temps. I per últim, sobre la llei, que apuntava ara l'Anna Simó. Ens hem estat menjant aquí a Catalunya el debat de la llei, s'ha de complir sempre i contra la llei, etc. La llei de memòria històrica diu... prohibeix actos de naturaleza política ni exaltaciones de la guerra civil de sus protagonistas o del franquismo. Avui ho hem vist allà, viva Franco, davant de la ministra de cos present, la ministra de Justícia i notària Mayor del Reino, i aquesta tarda ho hem vist on han portat les restes del dictador, mans alçades i crits franquistes. Bueno, doncs, no ho sé, ho hem vist per totes les televisions. No s'hi podria actuar d'alguna manera? No, perquè avui també hem vist declaracions del president de la Fundació, Francisco Franco, fent declaracions a les televisions i dient coses que segurament tampoc se diuen el que és un estat democràtic. Això podria passar a Alemanya? No, perquè aquesta fundació directament no existiria. Milagros. Sí, jo crec que està servint, paradoxalment, l'exhumació de Franco per revisar tot el que havien pensat i havien justificat que s'havia fet durant la transició, no? Perquè en aquell moment la percepció que tenien les forces democràtiques era que no hi havia prou força per fer una altra cosa que allò que se'n va dir la reconciliació, però que en realitat era una certa claudicació de les forces democràtiques que no van poder en aquell moment fer el que havien de fer. Poso un exemple. La dictadura va acabar, però no es va derogar cap ni una de les lleis d'expropiació que van arruïnar a les famílies republicanes i que van enriquir a les famílies franquistes. Algunes d'elles després van ser ministres, alts càrrecs i alts funcionaris de l'Estat. I la pròpia família Franco, que ha viscut còmodament... De l'espolio que va fer durant molts anys. No solament això, però bé, és que ens fixem en la família Franco, però no ens fixem en els milers de famílies republicanes que les van desproveir amb aquella famosa llei de les expropiacions de tots els seus béns i se'ls van repartir. Els prebostes del nou sistema, no? Això era una. L'altra, i tot això ha pervivit, perquè aquest franquisme sociològic, que al 78 encara estava fort, es va mantenir a l'administració de l'Estat,
als alts funcionaris de tots els ministeris, a l'exèrcit, que va costar molt canviar-ho, a l'administració de justícia. I una altra cosa, que encara la tenim aquí, la preeminència de l'Església Catòlica, que ho hem vist aquí en el Valle de los Caídos, hem vist com una comunitat benedictina, per un acord que es va fer el 58 en l'Església, s'arrogava la potestat de dir aquí no se toca el cadàver de Franco. S'ha posat l'accent molt en el paper que ja ha tingut el papa amb un altre papa, amb Joan Pau II, això no hauria sigut possible, no. Amb Benet XVI probablement tampoc, ha sigut possible només a Francesc, amb el papa sí. Francesc, bueno, amb els altres papes i amb els arcabisbes. Bueno. Bé, Madrid està tot sí. ple de pintades de, contra Osoro, com l'arcabisbe de Madrid, que és el que ha donat l'autorització a fi de comptes, també. Sí, sí, no? hem de celebrar... Que l'Església, tinguem... en aquest cas, sí. ha fet un tomb que en altres moments no. històrics no s'hauria pogut produir. Clar, i hem de celebrar que tinguem una Església que sigui, tingui aquesta sensibilitat més democràtica. Però això no treu que l'acord que es va fer amb la Santa Seu, i que encara és vigent, per mi és una rèmora del franquisme que cal revisar. Mm. Que cal revisar en termes democràtics. L'Església és una confessió més de les moltes confessions que hi ha en aquest país. I no té per què tenir privilegis ni cap mena de favor econòmic ni de cap mena. En el Valle de los Caídos li costa a l'Estat, és un monument patrimoni de l'Estat, però l'Estat subvenciona i paga el funcionament del Valle de los Caídos, que està gestionat per una comunitat religiosa. Si això s'ha de ressignificar, jo crec que aquesta és una qüestió fonamental. No podem ressignificar aquell espai si continua havent-hi aquesta preeminència religiosa dels benedictins, de l'ordre benedictins. De l'ordre dels benedictins, de l'Església en general. L'ordre que sigui és una, la dels benedictins, però és l'Església. Llavors, clar, allà tenim 12.000 que no se sap, 12.000 que són republicans. Exhumats, és que els van treure... I exhumats i portats allà sense el consentiment de les seves famílies. Molts d'ells segur que no eren religiosos. I que probablement, si ara si preguntéssim a les seves famílies si volen que estigui sota aquella creu gegantina de 150 metres, probablement dirien que no. I si els hi preguntes d'estar al costat de Primo de Rivera, també probablement diran que no, que igual és el següent capítol, també, no? Clar. No, perquè en teoria ell és víctima de la Guerra Civil. Sí, però no té per què estar en un lloc preeminent. No hauria d'estar en un lloc preeminent. Ha d'estar amb tots els altres. Però jo, Mila, vaticino que aquesta batalla no la veurem. Crec, eh? Toni Bolaño. A veure, jo... Per pas, perquè hem dit moltes coses, i, a veure, primer, acte electoral. Home, acte electoral... gràcies a la comunitat benedictina i a la resistència numantina d'aquesta família de vividors que han estat xupant del bote durant moltíssims anys i que tenen un patrimoni que no sé jo si el sou d'un general donava per tant. Home, no. Eh? Verdad que no? Pinta que no. Pues això. O sigui, ha coincidit ara perquè han fet absolutament de tot, han presentat tots els recursos judicials, han intentat fer-ho l'impossible. O sigui, home, acusar d'electoralisme al govern actual... Home, van començar el mes de juliol de l'any passat. El mes de juliol. Després, no barreixem, Joan, amb tot el carinyo. O sigui, a la Guerra Civil es van cometre animalades pels dos bàndols, t'ho reconec. Però després, durant 40 anys, només un bàndol va cometre les animalades. Els morts d'un bàndol van ser reconeguts, les seves vídues van tenir pensió, etc etc. Els altres no. Els altres, pitjor. Segons l'acusació que hi havia sobre el mort, també la patia la família. Això no t'ho nega ningú. Després, Anna, el pendón iba con el escudo familiar. No era la cruz laureada de San Fernando. No, acabo de comprovar-ho, no sigui que m'estigui equivocant. No. I després, a veure, Esther, honors militars, honors de cap d'estat, perdona. A veure, honors, honors, han intentat posar la bandera con el pollo, no li s'han deixat, posar la bandera en el pollo, i després han estat exaltats 300 persones a Mingo Rubio i 400 a l'Església. Ja són molts. Que a mi em sembla moltíssim. I el paper de la ministra jo crec, allà? No, perquè, no perdona, la ministra era la gran de la justícia. Notària major del rei, sí, tenia que fer-ho. Però hi pot haver diferents actituds davant d'un acte... Perdona, però què vols que faci, que es descolloni? Una ministra en una sumació d'un cadàver, el que sigui, no pot tenir un altre paper que el del silenci i el respecte. Punto, i punto. I només estava la família. Si tu penses que és el paper jugar, no? Com a ministra davant del que va ser el dictador del país. Si fos per ells, haguéssim fet la de Déu. I jo no tinc cap dubte que això que deies tu, i és veritat que la llei de memòria històrica ho diu,
que hi haurà alguna denúncia davant de la Fiscalia. Tant de bo. Segur, segur. Perquè al final, a veure, algunes intervencions vostres s'heu dit, el PSOE és que no ha fet tot el que tenia que fer. Mira, doncs per sort tenim llei de memòria històrica gràcies al Partit Socialista, que es va quedar aturada perquè el PP, us en recordeu quants recursos posava? Zero. Ni un duro. Aquest govern ha tornat a posar i espero que el proper govern segueixi posant perquè hi ha molta gent pel carrer. I després, a veure, hem arribat aquí també gràcies a una altra iniciativa socialista. O sigui, que falten moltes coses per fer. D'acord, falten moltes coses per fer. Però, home, o sigui, a veure si ara perquè es fan coses se li critica el PSOE i si no fa coses també. O sigui, és que al final en aquest país ja no saps què fer perquè com facis alguna cosa te critiquen per fer-ho i si no ho fas te critiquen per no fer-ho. O sigui, s'ha donat un pas. És el punt final? Ni molt menys. Joan. És un punt i seguit. Jo crec que qui més ha denigrat la imatge de Franco quan es va morir va ser la seva pròpia família. Històricament no oblideu que va ser el marquès de Villaverde el que li va vendre a un periodista que era Jaime Pellafiel unes fotografies de Franco entubat. O sigui, ningú ha fet més per denigrar la figura del seu propi parent que la pròpia família de Franco. Començant per aquí. Sobre el que dieu de la gent, diré això i faré una reflexió d'una cosa que heu dit ràpidament. Jo crec que la poca gent que hi havia avui fent de franquista al cementiri demostra honestament que, més enllà del morbo, l'interès de l'opinió pública sobre la figura de Franco en aquest país tendeix a zero. I el número de visites... I el número de visites... No, ara diré una cosa d'això. I el número de visites que tenia el Valle de los Caídos fins que tota aquesta història va començar també tendia a zero i ha acabat seguint de 23.000 amb una repuntada bestial en els darrers temps. Quan parlem d'aquesta espècie... Hi havia cues aquest cap de setmana. Sí, sí, perquè hi ha hagut una repuntada, t'ho estic dient, però abans d'això tendia a zero. En aquest país, partits polítics al Congrés que reivindiquin la instauració d'un règim nostàlgic franquista, en el Congrés n'hi ha hagut un a l'any 79, Força Nova amb Blas Piñar, que va obtindre un diputat. Ni tan sols Vox en aquest país reclama que es reinstauri un règim franquista a Espanya. Només faltaria. I en canvi, en el Congrés... Ja, bueno, és un fet, no? O sigui, quan es parla... No, no, dic això perquè us escolto i sembla com si l'actual democràcia, que ha portat, per cert, a les quotes de benestar, de pau, de concòrdia i de convivència més llargues que ha tingut la convulsa història d'Espanya, fos una espècie de concessió del conjunt de la societat al franquisme. I, home, jo no crec això, honestament. O sigui, les Corts franquistes es van suïcidar, va ser un senyor que havia sigut secretari general del partit del senyor Franco, el que va legalitzar el Partit Comunista, i van ser les pròpies institucions del país les que es van reconvertir a democràtiques, amb una cosa que ens ha permès avançar a tots. I, home, dir, com jo us he escoltat més o menys a vosaltres, alguna cosa així com que en realitat això es va fer perquè no es podia fer res davant del franquisme, que era molt fort, jo, francament, crec que té un punt d'injust en relació a quina és la història d'aquest país aquests darrers 40 anys. I acabo amb una altra cosa. Quan es parla de memòria històrica i es parla, per exemple, de Companys, hi ha un problema, que és que, siguent Companys president de la Generalitat, es van firmar a Catalunya 7.000 sentències de mort a persones. I, per tant, escolta'm, és terrible i és un assassinat el que es va fer en Companys a Montjuïc. Però, si tu vols analitzar i vols parlar de memòria històrica i de la història de Companys, ja que tu l'has esmentat, aleshores té el problema que el que fas és obrir una caixa dels trons sobre un final terrible que ha sigut els 7.000 casos terribles previs que van haver-hi abans d'aquell assassinat i d'aquell procediment terrible. I, home, acabo. Dedicar les energies d'aquest país a discutir sobre això, com podríem fer tu i jo ara durant hores, i no discutir sobre moltes altres coses, crec honestament que no porta res de positiu a la societat. Anna. Primer de tot, has donat la teva versió de la transició, jo estic més en concordança amb la versió que ha pogut donar la Mila, evidentment, i la teva versió sobre els famosos 3.000 sentències de mort durant la Generalitat Republicana, Companys, que també podríem parlar-ne. No és això. Ara bé, jo insisteixo en el que s'ha dit abans, per una banda, no pots equiparar, és a dir, el que va significar el que pogués passar durant la República als anys de guerra, amb el que va passar durant aquells 40 anys. No es pot equiparar de cap de les maneres ni posar al mateix nivell. Però, i ara, la segona qüestió que no hi hem entrat, però que a mi m'ha sobtat i m'ha disgustat sobremanera, que són les declaracions de la ministra Calvo fent un altre tipus de comparació que a mi implícita, que m'ha sabut molt de greu. I m'ho he apuntat perquè ha dit que calia fer una reflexió profunda
per adentrar-nos en el que representen els golpes d'estat i el incompliment de les lleis. No hi ha res més democràtic que complir les normes i respectar les institucions. Jo repto els que som aquí i els televidents que ens diguin què carai estava comparant la ministra Calvo. Estava comparant el franquisme i l'alzamiento, i si vols el 23F, amb què? Perquè jo el que he entès, potser és que me n'he sentit al·ludida estranyament, es referia al procés independentista. No t'he sentit falsament al·ludida, ho he trobat. Però saps per què, Anna? Perquè és una banalització. En els últims temps s'ha banalitzat molt el concepte de cop d'estat i ja tot el que passava aquí. És la vicepresidenta del govern de l'estat després d'exhumar Franco. Però fixa't, no és la primera vegada ni serà l'última. Jo lligo això amb una... Mira, la qüestió catalana, que crec que després avançarem cap aquí amb el que ha passat ara. Primera, per això del concepte de la banalització de conceptes com el colpisme, quan tens allà un senyor com el senyor Tejero, que aquest sí que era un colpista, i veus avui que estava protagonitzant l'enaltiment junt amb el de Franco. Però després, sobretot, això que deia ara el Joan, de les energies dedicades a coses que ell considera que són menors. Això també s'ha dedicat a la qüestió catalana durant molt de temps. Jo no he dit que fos menor. Que hi ha moltes altres coses més importants, perquè per tant aquesta per tu és menor. És a dir, això ha passat amb el tema català durant bastant de temps, que estàvem perdent el temps discutint de les coses que no interessen a la gent. Després mires les preguntes parlamentàries de PP o de Ciutadans especialment al Parlament de Catalunya, i parlen d'allò només que diuen ells el monotema. Per tant, potser alguna cosa sí que els interessa. Dedicar energies a discutir qüestions que no t'agraden, això en democràcia se'n diu acceptar el joc de majories i de minories. A Catalunya hi ha unes majories parlamentàries que han decidit que una qüestió troncal, com la que he viscut en els últims temps, sigui tema, i a Espanya les majories i minories han decidit que el govern d'Espanya decideixi què és tema, treure Franco del Valle de los Caídos. Permetem només que et provoqui una pregunta. Permetem que provoqui una pregunta. Es guanyen eleccions o es creen majories i aleshores això decideix què són tema i què no és tema. Només apuntar una cosa, també. Dir que ara hi ha un repunt de les visites a Valle de los Caídos perquè resulta que es vol treure el dictador, doncs jo et dic, mira, no m'importa. I sincerament, és com quan hi ha gent que diu que ara puja Vox perquè l'independentisme ara està a l'alça. Escolta, això és un problema, primer, dels que van al Valle de los Caídos i dels senyors que voten a Vox, segons el meu entendre. És a dir, el problema el tenen ells, no els altres. Centenars de catalans van morir en el front de, en aquell moment, Leningrado, ara Sant Petersburg, lluitant amb els nazis durant la Segona Guerra Mundial amb la Divisió Azul. De l'estació de França van sortir milers de catalans i centenars es van quedar allà tirats. Quants diners està disposat a posar l'administració a recuperar els cossos d'aquesta gent? Però això t'ho he dit abans, que no ha anat més enllà. És a dir, si es queda només amb la Franco, no és suficient. El que vull dir jo és que aquestes coses s'han de fer, però s'han de fer no pensant en una vessant electoral, sinó pensant en la dignitat de les famílies i de les persones i en la vivència de cadascú en relació amb el que ha passat en aquell moment. No per un tema ni de vots, ni de venjança, ni de reescriptura. Però, Joan, no creus que hi ha moltes famílies que avui han vist que estava ben fet això que ha passat amb Franco? Jo no t'he dit que estigui mal fet. Ja està, alguna cosa s'ha fet. Tres coses molt puntuals. Toni, no és el govern d'Espanya el que va decidir això. Una majoria parlamentària. El Congrés dels Diputats. Però la iniciativa és executiva. Dos, grava això perquè serà notícia. Té tota la raó l'Anna. La Carmen Calvo és la culpable que avui es faci això i no s'hagi fet fa 8 mesos, per exemple, perquè ha portat la gestió d'això horrible. I últimament sembla molt el rei Mides, però al revés. Tot el que toca l'acaba espaiant. Per tant, creus que això s'ha fet expressament per fer-ho coincidir? No, no, no. Jo el que dic és que la senyora Calvo se podia haver estalviat aquestes declaracions que ha comentat l'Anna, perquè ella és la culpable que això s'hagi retrasat, perquè no ha negociat bé i ho ha fet malament. Ho ha fet malament. I espero que si guanya el Pedro Sánchez, la senyora Calvo no sigui vicepresidenta. I després una altra cosa que jo crec que hem de posar en valor, perquè el Joan diu que el franquisme ja està mort. No, no, no. Avui el senyor Abascal, que té un problema de culturilla general, perquè es pensa, no com diu el Toni, que és el govern d'Espanya el que ha tret a Franco, sinó que ha anat Sánchez a treure'l, que li ha qualificat de carroñero. O sigui, aquest és el problema que tenim, que el nacionalisme espanyol més ranci que representava el franquisme, insisteixo, el nacionalisme espanyol més ranci, està tornant al peu del carrer. I és veritat que hi ha una reacció nacionalista espanyola rància contra l'independentista. Però el problema és d'aquests rancis. Perquè es pensen que si fiquen aquí els tanques i envien 20.000 soldats i tal, que això s'acaba en 2 dies. Aquest és el drama d'aquest país. I Franco
O sigui, tu dius que Vox no vol tornar al franquisme. No, jo dic que no hi ha cap partit o congrés que defensi la implantació d'un règim franquista. I dintre del PP hi ha alguna senyora que té accent argentí que també. Apa, home, per què dius? Sí, jo crec que, evidentment, tothom coincideix... Les declaracions que ha fet sobre Franco, la senyora Cayetana Álvarez de Toledo, també com la senyora Calvo se les podia haver estalviat. Bé, jo crec que tothom coincideix en que és una bona notícia l'exhumació de Franco. Penso que la crítica està en com s'ha fet i quan s'ha fet. D'una banda, el com s'ha fet, jo crec que s'ha permès una exaltació del feixisme que no s'hauria permès en d'altres països europeus. I sembla que el govern espanyol aquesta setmana s'ha escandalitzat més amb les mobilitzacions que hem vist a Catalunya que no pas amb les imatges que hem vist avui en el Valle de los Caídos. Ma, I crec que això és preocupant. I també la crítica és en el quan s'ha fet. S'ha fet, finalment ha coincidit, no? Perquè també hauria pogut ser més tard, i ha coincidit just pocs dies abans en què comencés la campanya electoral. I està clar que això beneficia, o el Partit Socialista creu que el beneficia. Creus que dos temes principals de campanya que en els que pivotarà la campanya és, per una banda, o que els podia ajudar el PSOE, era el tema de l'exhumació de Franco i la qüestió catalana? Bé, jo crec que l'exhumació de Franco permet al PSOE mantenir un perfil progressista, malgrat la política de mà dura que ha fet en Catalunya, i per tant, si pot haver algun sector de l'esquerra que pot considerar que ha estat massa dur amb el que ha succeït a Catalunya amb l'exhumació de Franco, això li permet posar-se una medalla, i a la vegada el que no es pot menys tenir és que l'exhumació de Franco també dona aire a Vox, i això li permet al Partit Socialista, li permet que hi hagi una fragmentació del vot de la dreta i de debilitament del vot cap al Partit Popular en benefici de Vox. Situem-nos ara en el terreny de Catalunya, veiem com estan les coses, com estan les relacions entre el president de la Generalitat i el president del govern, Pedro Sánchez, i ho valorem de seguida en com evolucionarà tot plegat, o com pensen els nostres analistes que evolucionarà i per què. Veiem-ho. Per part del govern de l'Estat se li vol també impedir parlar i decidir, penso que la resposta era l'adequada, de que el govern de Catalunya defensarà l'exercici del dret a la determinació del país, també les reflexions sobre totes les actuacions que van passar la setmana passada, i finalment torno a insistir en aquest silenci que és clamorós per part del president Sánchez, que ja ningú en el món no entén com pot ser possible que per quart dia consecutiu el president Sánchez no vulgui ni agafar el telèfon del president de Catalunya. Y si el señor Torra quiere hablar, primero que hable con los catalanes, sobre todo con aquellos que no piensan como él. Y si tiene que hacer llamadas, que anda por ahí llamando, pues que haga una llamada a la convivencia, que haga una llamada al rechazo generalizado de la violencia y que haga una llamada a la solidaridad con las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado y la policía autonómica. Milagros. Bueno, jo crec que hem assistit a aquest episodi d'intercanvi de cartes i de... És que no sembla que estiguin per posar-se d'acord demà passat. No, en realitat és la concomitància de dues impostures. Les dues em semblen impostures. Em sembla una impostura que el president de la Generalitat faci aquestes crides a un diàleg i posi a continuació la condició que ha de ser un diàleg sense cap limitació i que han de poder parlar de tot, sobretot de l'autodeterminació, perquè sap que en aquest moment polític electoral, en campanya electoral, Pedro Sánchez, a la que faci el més mínim gest d'acostament que pugui ser interpretat com que vol un diàleg amb els independentistes i els separatistes i els secessionistes, això se li tiraran a sobre immediatament. Per tant, és postureo quan es diu, és voler demostrar que jo estic pel diàleg, però en realitat posar condicions per aquesta trobada que són inassumibles. Per l'altra banda, ell ho sap. Ell sap que l'altra banda no pot a l'altra. I per part del Pedro Sánchez el mateix. Si Pedro Sánchez és el president del govern i vol fer una visita a Catalunya institucional perquè a Catalunya hi ha hagut uns problemes d'ordre públic, que tampoc no convé exagerar, però que n'hi ha hagut. Si ve a Catalunya, el més lògic és que la primera autoritat del país vingui aquí i tingui contactes amb la primera autoritat de l'aparell de l'Estat a Catalunya, que és el president de la Generalitat, i amb altres autoritats, que pot ser l'alcaldessa de Barcelona, que pot ser la presidenta de la Diputació, que pot ser tot l'aparell institucional que hi ha. Si no ho fa,
en realitat és perquè no ve com a president del govern, sinó que ve com a candidat del PSOE. I com a candidat del PSOE fa el que no s'esperaria que fes un president del govern, que ve a donar suport a les forces policials en un moment que hi ha una crítica molt seriosa a com han actuat les forces policials, però és que, a més, va veure les víctimes, només una part de les víctimes, que són les policies que estan ferits, sense tenir ni una sola paraula de comprensió o del que sigui per altres víctimes, que potser era gent que passava per allà i que li ha picat una pilota a l'ull. Perquè pressuposar que tots aquells que estan ferits és perquè són gent violenta que ha tirat còctels Molotov contra la policia, tots sabem que això no és així. Tots sabem que hi ha víctimes també que passaven per allà. Aquesta estratègia creus que se li torna en contra tenint en compte els aiguats i els morts que hi ha hagut en els aiguats? És a dir, que com a president del govern potser sí que volia parlar amb el president de la Generalitat per mostrar el seu condol o per veure la situació com està? Clar, ell havia d'haver parlat amb el president de la Generalitat, havia d'haver parlat amb les autoritats catalanes i prendre la iniciativa. El que passa és que com que Torra va començar amb aquest desafiament, ell ha caigut en la trampa de, per no voler caure en el desafiament que li plantejava Torra, no fer el paper que li corresponia. Però ell ho tenia molt fàcil. Ve aquí, es reuneix amb les autoritats i diu, després de la reunió, el que cregui que hagi de dir sobre el que li demana Torra o sobre el que li diuen els altres. Toni. A veure, jo quan es parla de la mà dura a Catalunya, com deia l'Ester, home, doncs, si el Partit Socialista, el govern d'Espanya, té mà dura, no sé què pensaràs del 156, la llei de seguretat nacional, la il·legalització de partits, l'estat d'excepció que proposen... El PSOE donava suport al 155. Que proposen... No, perdona, Esther, no te quedes con la música, lee la letra. Sí. I el que diu la lletra és, si es passen, es sobrepassen els termes de la legislació, s'actuarà. Si no, no. Alguns volen fer un 155 preventiu, volen aplicar la llei de seguretat nacional, que jo me l'he llegit per davant i per darrere, no sé en quin article es podria aplicar aquesta llei de seguretat nacional a l'estat d'excepció. O sigui, anem a posar les coses en el seu puesto. Passa que el senyor Torra té un problema de... sembla el llanero solitario. Perquè en el govern de Catalunya tothom mira per altra banda quan ell fa propostes. I, escolta, ho vam veure en un ple del Parlament. Que ara han fet una moció unitària, que ja ens ho explicarà la convidada després, que la CUP diu que és de mínims mínims. Home, estan de mínims que han acordat de que podran parlar, però no s'aprova res més. A la qual cosa té un problema de soledat aquí i a Madrid, i està desesperadament intentant tenir protagonisme, perquè també està de campanya electoral. O que ens pensem, que aquí només fa campanya uns? No, no, aquí fa campanya tothom. I algú es pensa de veritat, en sèrio, que un problema de les característiques que tenim a Catalunya, que és un problema molt seriós, algú li donarà una solució abans del 10 de novembre? Jo ho deixo aquí, perquè si algú es pensa, no, és que si ara ens posem a parlar, això res, en dos dies, no, no. Això, la solució serà complicada, molt complicada, políticament. Però en una campanya electoral, o què ens pensem, que el senyor Puigdemont convoca el Consell d'Electes la setmana que ve perquè li ha donat un aire? No, no, perquè també està en campanya. I home, i després de com li estan donant les enquestes a Junts per Catalunya, malament rai. Jo li agafo el guant. Jo crec, fixa't, que és un problema de fons. Me'l tira o me l'agafes el guant? T'agafo el guant, sobre el que deies ara. Fem un reto aquí. Potser a mig camí te'l llenço, però ara te'l recullo. No, el tema era, jo crec que segurament el problema de fons no és ni de Torra ni de Pedro Sánchez, i us explicaré per què. Jo crec que el problema el té Espanya i de retruc Catalunya. És a dir, el fet que perquè estiguem en campanya el president del govern d'Espanya fer-se la foto amb el president del govern de Catalunya sigui anatema, sigui sinònim de pèrdua de vots, segueix demostrant a dia d'avui el que representa o el que està representant Catalunya pel conjunt d'Espanya. Jo amb Torra he estat molt crític en moltes ocasions quan he cregut que calia. En aquest cas, sincerament, és el president de la Generalitat de Catalunya, tant ara o no, però és el president de la Generalitat de Catalunya. Hi ha hagut molts presidents que a mi no m'han agradat com gestionaven, o no els he vist prou substància, o mil i una coses, però institucionalment tenen aquest paper. Ell aquesta setmana jo no considero que hagi desafiat
ningú. Ell ha volgut fer la seva feina. Després, evidentment, quan ha vist que reiteradament no se li posen el telèfon, evidentment, com a estratègia, ha seguit insistint-hi. Però quan ell va demanar de parlar-hi, era el més lògic del món. Sembla que faci molt de temps, però fa una setmana que teníem els carrers de Barcelona incendiats, molts d'ells. Tu creus que és de rebut, o algú d'aquí creu que és de rebut, que el president del govern d'Espanya no parli ni per telèfon un minut o uns quants d'ells amb el president del govern de Catalunya? Sí, jo, jo he estat criticant a Torre Quancalia, però en aquest cas, en aquesta situació, crec que ha fet el que li pertocava institucionalment, cosa que crec no ha fet el president del govern d'Espanya. Tu creus que institucionalment ha fet el que havia de fer amb els Mossos d'Esquadra, donant recolzament als Mossos d'Esquadra i condemnant la violència? Però fixa't que aquest, que jo crec que finalment ha fet el que havia de fer, no és el debat. És a dir, jo, que no m'ha deixat acabar Bolaño, però ja veia que anava a parlar a Pedro Sánchez, ell, Torra, ara si estem parlant d'això i estem debatent d'això, Torra ha fet el seu paper institucional. Pedro Sánchez no. Pedro Sánchez fent-se el milhomes durant aquests dies als mítings, dient i fent com gags d'aquests del Club de la Comèdia, parlant sobre si ara li ha agafat el president Torra a trucar-lo cada dia i que no li agafa, tot això és ridícul i és impropi d'un president del govern, que efectivament és candidat en aquests moments. Però jugar d'aquesta manera el paper institucional que a ell li pertoca, jo crec que és lamentable. Aleshores, si estem jugant això a dir que som els més institucionals, etc., jo crec que el que se'n diu, la meva àvia tenia una frase que deia el movimiento se demuestra andando. Ho haurien d'haver demostrat. A més, l'alternativa no és molt millor, perquè fixa't que Pere Aragonès, per exemple, que és com l'antítesi del dimoni responsable Torra, només dir-te una cosa, aquesta setmana ha fet un esmorzar informatiu a Madrid. Saps quin és el màxim líder o representant institucional que hi ha anat? La senyora Cristina Gallac, alta comissionada per a l'Agenda 2030. Ni un ministre ni un secretari d'Estat, ningú. El menyspreu és total amb tot el govern de Catalunya. Cristina Gallac, que és molt... Sí, però, clar, no és un gran... No és un gran càrrec. Anava a dir, és una persona que ens agradaria entrevistar en el debat. Home, som-hi, alta comissionada no és un càrrec. Sí, bueno, no secretari d'Estat ni ministre, no li agrada ningú. Joan. Home, jo, sincerament, crec que Torra s'inventa una història i, a continuació, un grapat de gent se la creu. De quin diàleg estem parlant? Del president de la Generalitat que promou i impulsa una iniciativa al Parlament de Catalunya dient que ha de marxar la Guàrdia Civil de Catalunya, com si aquests no fossin ciutadans catalans, o sigui, demanant que catalans se'n vagin de casa seva? De quin diàleg estem parlant? Aquí ha demanat que marxin. Del d'un senyor que diu que el Parlament de Catalunya té que repetir allò que ha portat a una condemna, per tant, a delinquir a la presidenta del Parlament, ja que dia d'avui estigui empresonada una altra vegada per fer una declaració d'independència. De quin president de la Generalitat estem parlant? D'un president de la Generalitat que, en vez de defensar 17.000 funcionaris que garanteixen les llibertats de tots nosaltres, es posa del costat d'aquelles persones que provoquen aldarulls i atenten contra les llibertats individuals i contra els béns col·lectius individuals de la gent. Doncs reunim-nos amb els que ens agraden, només, Joan. De què estem parlant? D'un president de la Generalitat que assenyala qui són els bons catalans i qui són els dolents catalans? Perquè això no hi ha govern d'Espanya que ho faci. Sánchez, en realitat, el que li passa és que se li posa cara de Rajoy. Sánchez va dir durant molt de temps, quan governava Rajoy, escolti, això s'arregla dialogant, aquí sobre justícia i falta política, i finalment el que se'n dona compte Sánchez quan arriba a la presidència del govern és que l'independentisme no vol parlar de res. Fa trampes, diu, diàleg, que equival a doni'm un referèndum. Diàleg, que equival a doni'm un referèndum que, a més, només pot sortir que sí. I si no em dona el referèndum que només pot sortir que sí, vostè no dialoga i és un fatxa. I això Sánchez ho ha tingut que descobrir siguent president de govern, perquè quan governava Rajoy la crítica que l'estat de dret funcioni... Solució, fer de Rajoy i no solucionar els problemes. És la gran solució, no agafar ni el telèfon. La gran solució és tenir un president de la Generalitat que respecti la democràcia. Estelvius li toca la paraula. Té la paraula. Aviam, el que hem vist és un pla gir per part del Partit Socialista els darrers mesos cap a la dreta en clau social i també en clau nacional. A l'estiu vam veure tota l'ofensiva de criminalització de la tasca de rescat a persones immigrants que porta fent l'Open Arms i fins i tot els va amenaçar amb multes molt significatives, com vam escoltar en el seu moment, i també pel que fa en clau nacional. Hem vist com en els darrers temps Pedro Sánchez ha tingut una actitud molt beligerant pel que fa al procés a Catalunya amb el govern català, i això es deu a que des de ja fa mesos Pedro Sánchez sap que tard o d'hora hauria
havia de competir per al vot de centre-dreta amb Ciutadans, i està fent un gir en aquesta direcció. I el que em sembla extremadament preocupant del que hem vist la darrera setmana és que aquí tant govern espanyol com govern català han coincidit en donar barra lliure a l'actuació policial aquesta última setmana. Hem vist una actuació policial totalment fora de mida, una policia i uns Mossos d'Esquadra que s'han saltat tots els protocols, 60 periodistes identificats que han acabat ferits, 4 persones que han perdut un ull, i davant d'aquesta situació ni el govern espanyol ni el govern català han condemnat amb contundència el paper ni de la Policia Nacional ni dels Mossos d'Esquadra. Al contrari, han acabat criminalitzant la protesta, en bona part integrada per gent jove, que sent una gran impotència davant el que ha sigut la sentència i aquests 2 anys de forta criminalització del moviment independentista, i també gent jove que veu que no té perspectives de futur en un context en el qual han viscut sempre amb una crisi econòmica. Aleshores, en lloc d'intentar contextualitzar i entendre el per què ha succeït això, el que hem fet ha sigut avalar una actuació policial desmesurada i criticar aquesta gent jove en lloc de criticar la coalició de Policia Nacional. Un moment, Joan, que veiem la paraula al Toni. Toni. Sí, sí. No, molt ràpid. Torra, paper institucional, no. Torra està fent el ridícul més espantós, perquè està demostrant cada dia que ningú li fa cas, ni allà ni aquí. Però fa de president? Ni aquí. No, no, no fa de president. Amb la de trucada, Toni. Ja m'agradaria que fes de president en algun moment. Per què no se li posa el telèfon? Per què no gestionar el poder? Home, però... És el més normal. Per nosaltres, per la gent de Catalunya. No, és que no parla en nom de la gent de Catalunya. Parla per... És el govern de Catalunya. A veure, si avui la seva senyora ha anat a una manifestació en escolta i cotxe oficial davant del consulat xinès a Barcelona. O sigui, el nivell és zero patatero. No, perquè aquesta és l'actitud. És un activista, no és un president. Tu creus que quan es van cremar, per exemple, a Madrid per Gamonal, tots aquells carrers, tot el que va passar... Era un poquito más allá. Bueno, pues això. Tu que no va parlar el president del govern amb el responsable del govern de Torn, és impropi. No entén ningú, Toni. Per què estem en aquesta situació? Perquè Esquerra Republicana no va votar els pressupostos. Van costar molt arribar a aquell acord i no es van votar els pressupostos. I Open Arms, Esther, deu estar també de campanya electoral, perquè ara no deuen haver pateres al Mediterrani, perquè ara no està per enlloc. I després, he tenit permisos per poder sortir a rescatar immigrants, gràcies al Partit Socialista. Sí, no, perdona. Escolta, cobra 600.000 euros només de l'Ajuntament de Barcelona. El Partit Socialista és 600.000, socialista? 600.000, que són 100 milions de pessetes, o sigui, perquè la gent es situï. I escolta, Policia Nacional i Mossos els culpables. Bé, doncs escolta, jo dono tot el suport als Mossos i a la Policia Nacional, perquè ells són els que portaven el líquid incendiari, ells eren els que feien les barricades davant de bencineres, per exemple, eren els que... Bueno, colpejar zones sensibles del cos, colpejar el cap, això? Home, anem a veure, després de tirar pedres, portar pits per rebentar l'asfalt i llançar pedres, o sigui, però tu què et penses? Que colpejar la policia, els periodistes identificats, o sigui, també és una bona actuació policial? Que la policia policial té que ser gilipolles? No, la policia actua. Els que van cremar, els que van destrossar, el que van destrossar Barcelona, els que van ser tot un grapat de els que passejaven, bueno, eren infiltrats, que van desaparèixer els infiltrats. Ara ja no tenim infiltrats, perquè van descobrir que era la xurrada més important dels darrers mesos d'aquest senyor, que és el ridícul president de la Generalitat de Catalunya. Jo, el que explica l'Ester, la realitat ens porta a un tema interessantíssim, que és què és el que ha anat passant i quin és el relat que s'ha construït a Catalunya els darrers anys, fins que arribi al punt de que persones intel·ligents, sensates, com l'Ester, acabin justificant la violència, com ella i moltíssima més gent. O sigui, aquí s'ha construït un relat en el que la policia és franquista, ho hem escoltat també en la primera part d'aquest programa, s'ha construït un relat de que els jutges són franquistes, s'ha construït un relat de que el conjunt del país es lleva pensant en com fotre'ns en el conjunt dels catalans, que aleshores arriba un punt en el que hi ha tant d'odi generat sobre que tothom ens odia en els catalans, que es pot arribar a justificar que hi hagi un grapat de gent que en nom d'una ideologia senzillament encengui Barcelona. I que, en canvi, aquells que tenen l'obligació de defendre els drets i les llibertats de les persones acabin siguent criminalitzats. Potser t'hauries de preguntar per què la gent jove s'ha mobilitzat, què en pensen de la sentència, si la sentència Sobre per què es mobilitza la gent, que s'explica depèn de quina mena de mitjans de comunicació, que s'explica a les escoles, com és el sistema educatiu de cap país, etc. Crec que podríem fer un programa llarguíssim, però en Quim segurament ara no ens deixarà. Podria ser igual, perquè acabar dient
que tot plegat és culpa de la policia, que és exactament el que ha dit Torra i que, per cert, Buch li ha portat la contrària per un cop a la vida. Acaba portant a que un dia, disculpa com t'ho diré ara, s'encengui alguna cosa a la porta de casa teva i tu amb la teva família no puguis sortir i la policia et digui, se siente. És una mala idea, Esther. Anna Simó. Dues coses. Referent a la qüestió de la policia, per mi... Breu, sisplau, Val, és la meva opinió. Però defensar els cossos policials, el que representen les seves funcions i creure-s'ho, passa també per exigir responsabilitats i que es depurin responsabilitats i es faci investigació quan aquests no exerceixen bé. Alguns d'aquests no exerceixen bé ni les seves funcions i s'extralimiten. I jo sempre he defensat el paper dels Mossos d'Esquadra, la seva necessitat. I, per tant, estaré en contra de que es faci un ombra contra tot el cos. Però precisament perquè crec en els Mossos i en les seves funcions, s'ha de depurar aquells que no fan bé la seva feina. És una qüestió molt ràpid, molt ràpid. En un context electoral i postelectoral no hi haurà ni diàleg, no hi haurà ni gestos, i continuaran havent-hi patinades, em refereixo al govern del PSOE i al senyor Sánchez, com la que hi ha hagut aquesta setmana a Catalunya. Però li és ben bé igual, perquè ell ho fan vistes a la majoria de Milagros, molt breu, sisplau. Dones per fet que guanyen. Toni, no tens la paraula. Jo crec que ningú posa en qüestió que si algú incendia, si algú agredeix, etc., és un problema d'ordre públic que s'ha d'actuar, per això estan les policies, i s'ha de fer bé. Ara, no de qualsevol manera, no de qualsevol manera s'ha de garantir l'ordre. Per garantir l'ordre, les policies democràtiques tenen uns procediments que han d'estar més orientats a prevenir la nova violència, a prevenir que no es faci una dinàmica espiral d'acció-reacció, perquè si la policia actua massa contundentment i de manera, diríem, molt agressiva, genera en els que es manifesten el desig d'incrementar la violència, i això és una espiral que no cal fer. La majoria dels països, Alemanya, molts països, que hem vist que han tingut manifestacions importants de grups antisistema o d'altre tipus de col·lectius, normalment es va a contenir la violència, però no a generar una espiral d'acció-reacció. I jo crec que aquí, la manera com han actuat alguns policies, tant dels Mossos com de la Policia Nacional, han sigut excessives i han estat desproporcionades. I les actuacions policials han d'estar proporcionades. I si poden garantir l'ordre públic per una via de contenció d'aquestes de que vas avançant amb l'instrumental, etc., sense buidar ulls, això ho han de fer així. No us donem la paraula perquè hem de canviar de tema, perquè tot això ha començat perquè hem començat dient si hi havia diàleg o no hi havia diàleg entre el president de la Generalitat i el president del govern espanyol, Pedro Sánchez. Els hem escoltat a tots dos, però després hem sabut que sí que hi havia diàleg entre la Generalitat i el govern, no dels presidents, però sí dels vicepresidents de Pere Aragonès i Carmen Calvo. Han tingut, durant els aldarulls, van tenir algunes converses telefòniques i avui, deia el Toni Bolaño, que em sembla que ha fet referència a ell, aquest matí, Pere Aragonès ha estat a Madrid, ha fet una conferència i s'han creuat les declaracions de Carmen Calvo i Pere Aragonès. Escoltem-ho i entrevistem a Mireia Veí. A voltes amb el telèfon, el vicepresident Aragonès lamenta que Pedro Sánchez no el despengi per parlar amb Quim Torra. Si no hablamos ahora, ¿cuándo vamos a hablar? Y no descolgar el teléfono es una excusa para no hablar con un gobierno de la Generalitat por miedo, seamos claros, por miedo a un desgaste electoral ante unas elecciones. Aragonès és l'únic membre de la Generalitat que manté contactes amb el govern de Sánchez. Ha ofert als socialistes obrir de nou la taula del diàleg i li ha demanat coratge per negociar el dret d'autodeterminació. Desde el miedo no se gobierna. El miedo solo se traduce en inacción. Esto es lo que diferencia un presidente de un estadista. Però la proposta de negociar sense línies vermelles ja té una primera resposta, la de la vicepresidenta Carmen Calvo. Habrá diálogo y habrá política. I responsabilitza Torra. Que no se puede estar en una institución solo para una parte de quien gobierna este gobierno, y naturalmente cuando pase las urnas a quien corresponda, tiene que estar en una salida política, pero la salida política dentro de la ley. Y el derecho a la autodeterminación no existe. Des del Parlament, Roger Torrent ha enviat una carta a alguns dels seus homònims europeus on acusa el Tribunal Suprem de retorçar el Codi Penal per condemnar els líders independentistes i els demana que impulsin iniciatives que permetin resoldre per la via política i pacífica el conflicte català.
Bé, doncs ens acompanya Mireia Vehí. Bona nit. Bona nit. Mireia Vehí es presenta per la CUP al Congrés de Diputats, aquestes eleccions al 10-N. Ja ho ha sentit. Vostès van, o han dit que anaven a parlar d'autodeterminació a Madrid, però sembla que la cosa no està bé per parlar-ne. Sí, és trist, no?, que en un estat com l'espanyol, com en el que vivim, la reiterada resposta del govern espanyol sigui la negativa, no?, al reconeixement del dret a l'autodeterminació des de l'etern argument de que això no està dins de la Constitució, no? En països, per exemple, com el Canadà o com el Regne Unit, o com fins i tot Dinamarca, no?, tot i que el dret a l'autodeterminació no estigui a dins de la Constitució, quan hi ha un reclam de milers de persones i en clau d'autodeterminació s'han buscat, no?, solucions polítiques que permetin vehicular, tot i que no siguin drets constitucionals reconeguts, vehicular, no?, la demanda de l'autodeterminació per mitjà de referèndums i per mitjà de sortides democràtiques. I, per tant, des de la nostra perspectiva, és una irresponsabilitat política que a l'Estat espanyol la demanda del dret a l'autodeterminació, amb una llarga trajectòria, no?, des del 2010, amb un estatut retallat, amb un tribunal constitucional que tomba un estatut que havia estat referendat fins i tot al Congrés, fins avui, totes les respostes de l'aparell d'Estat espanyol, tant en termes jurídics com en termes polítics, hagi sigut la repressió. I aquí hi ha dues possibilitats: o continuar amb la resposta repressiva en termes de persecució política, de presó, de judicis i de més confrontació, o la resposta política de trobar solucions democràtiques, no? I sembla que per què van vostès a Madrid? Perquè fins ara semblava que no anaven vostès, deien, doncs, això és una cosa que nosaltres hem desconnectat, ja no se volem saber res. Ara, hem desconnectat, no ho hem dit mai, Ara diuen, sí, no, ara hi volem anar, volem fer política allà. Per què decideixen anar? Bé, l'esquerra independentista fins ara havia decidit no participar del Congrés espanyol perquè s'havia fet una anàlisi de que estratègicament, doncs, no pertocava, no? Ara hi ha hagut un canvi en la militància de la CUP i en les organitzacions de l'esquerra independentista i de l'esquerra anticapitalista que formen part de la CUP. Hi ha hagut un canvi bàsicament perquè per la gestió política, no?, que s'ha fet des del 28 d'abril fins ara, per part tant d'Esquerra Republicana, no?, que plantejava, diguéssim, la investidura del Sánchez de manera gratuïta o de manera, diguéssim, sense posar cap condició sobre la taula, no? Després recordo un dia Gabriel Rufián explicant que res és gratuït, no?, que ells ho feien per blocar, no?, que hi hagués un govern del Trifachito, però al final la conclusió era que tampoc estaven posant ni el dret a l'autodeterminació ni l'amnistia sobre la taula, no? Per part de Junts per Catalunya, que sí que tenen una forma d'expressar-se molt més contundent, però que després, no?, la jugada a la Diputació de Barcelona, no?, perquè Esquerra Republicana no governés la Diputació amb Junts per Catalunya i amb el Partit Socialista de Catalunya, també a la pràctica, no?, ens porta a una praxis política poc republicana, no?, o poc de sobirania. I després també hi ha un tercer element, que és la posició política complexa que s'estan construint des dels comuns i l'esquerra espanyola, no?, que és una posició política complicada perquè l'Estat és poc amic dels matisos, no?, l'Estat o estàs amb ell o estàs contra ell. Llavors és una posició política que hi ha una defensa clara, no?, del poble de Catalunya en relació a la repressió política, però no hi ha una defensa directa del dret a l'autodeterminació, no? De fet, avui crec que Pablo Iglesias, Ada Colau i Jaume Asens han fet una roda de premsa, em sembla, les declaracions, no?, el titular que sonava era: es podrà fer una consulta a Catalunya, però segurament no es parlarà o no es preguntarà sobre la independència, no? Clar, és un plantejament polític. Aquí a Catalunya això ja s'ha fet, això va ser l'Estatut, i d'allà estem aquí, no? Per tant, el posicionament polític d'aquestes tres forces, tant les dues catalanes independentistes com la de l'esquerra espanyola, que per nosaltres és no, doncs, un espai polític amb qui sempre ens emmirallem, fa que la militància de la CUP decideixi, fa l'anàlisi de dir, doncs, la CUP té un paper a fer-hi allà, i a més no només té un paper en clau independentista, sinó també pot tenir la capacitat d'oferir el projecte polític de la CUP a tota aquella gent arreu de l'Estat espanyol
que entengui, no, que l'anàlisi de parell d'estat espanyol s'ha de fer des d'una perspectiva molt crítica i entenent que això és règim del 78, no, i que, per tant, es necessita una ruptura democràtica immediata amb tots els vestigis, no, d'aquesta transició democràtica mal feta, i que em sembla que abans heu estat analitzant amb molta estona, no, i que, per tant, no cal estar-hi més, però que la CUP per tant, pot cobrir. No, si ho entenc bé, vostès van al Congrés per trencar des de dins el sistema? Per intentar esbarlar-lo des de dins? Nosaltres anem al Congrés a fer política. La CUP i l'esquerra independentista sempre ocupa els espais per fer política. No? El que passa que nosaltres anem al Congrés a fer política des de plantejant, no, el que nosaltres pensem que és un espai per solventar el conflicte, no, per solucionar el conflicte, que és l'amnistia, l'autodeterminació i la defensa de drets. I en aquest sentit no és trencar res des de dins, és plantejar, no? és poder tenir un espai d'altaveu, és poder plantejar aquest espai polític de dir el conflicte només es resoldrà a Catalunya i a la resta de l'estat espanyol, perquè des del 2010, que aquí ja passa tot el de l'Estatut, que moltes vegades, no, la governabilitat de l'estat espanyol no ha estat viable, sí, a Catalunya hi ha hagut descontent, no, hi ha hagut conflicte en aquest sentit, la governabilitat de l'estat espanyol només podrà donar-se si hi ha tota una dinàmica democratitzadora, no, del que és el règim del 78 o l'aparell d'estat espanyol, i si a Catalunya es pot exercir el dret a l'autodeterminació, perquè si no, no és que Espanya serà ingovernable com una mena d'amenaça, és que les condicions materials per fer política al si de l'Estat es fan molt difícils. No? Quan vostès diuen, nosaltres anirem a Madrid però no anirem a fer de bons diputats, a què es refereixen? Bé, que nosaltres a fer de bons, diguem-ne. Que nosaltres no anem al Congrés amb una lògica de treball parlamentari, del dir-ho d'alguna manera, no? I això ens porta a dues coses. La primera és que nosaltres pensem que hi està havent una dinàmica de recentralitzadora del poder a l'estat espanyol, fa temps ja, no ve d'aquest any, que és una dinàmica que està molt vinculada a la lògica de funcionament de la Unió Europea, i que en aquest sentit, a més, després dels dos últims anys i de la repressió política duta a terme per l'Estat, via també del 155, no?, i de la retirada de sobirania a les institucions catalanes, nosaltres el que pensem és que la sobirania nosaltres la volem aquí, no la volem al Congrés. Per tant, en aquest sentit, per nosaltres no té molta lògica anar allà a fer feina parlamentària per se, no? Per nosaltres té lògica anar allà a plantejar aquest espai polític que li comentava fins ara, no? Amnistia, autodeterminació i drets, que pensem que és la forma de solucionar el conflicte polític, tant en termes d'autodeterminació com també l'anàlisi una mica que feia l'Ester, no? Què passa quan milers de joves surten al carrer sistemàticament fent una esmena a la totalitat, no només en clau independentista, sinó també en clau de crisi climàtica, de crisi econòmica, de manca de futur, no? I en aquest sentit, per això nosaltres fem aquest plantejament. Nosaltres anem al Congrés, no anem a fer treball parlamentari i assegurar la governabilitat. Nosaltres anem a dir, el conflicte se solucionarà així. No m'ha respost la pregunta. Quan vostè diu que no anem a fer de bons, exactament què vol dir? Què és no fer bon diputat? Un bon diputat, quan nosaltres diem, nosaltres no anem a fer de bons diputats... Sí, van a bloquejar, van a fer soroll... No, nosaltres no bloquegem, és a dir, nosaltres anem allà amb un plantejament polític molt clar, que és aquest de l'amnistia, drets i l'autodeterminació. Sí. El tema és que a l'altra banda hi ha una aritmètica parlamentària que és molt possible que l'amnistia, els drets i l'autodeterminació siguin poc jugables. No? I sí, això nosaltres en som conscients. Ara bé, si la preocupació per la situació catalana és tal arreu de l'estat espanyol, que portem 3 o 4 mesos, que les dues campanyes electorals només giren si s'aplica el 155 o no s'aplica el 155 a Catalunya, de si de quina manera gestiona el conflicte polític a Catalunya, doncs bé, la solució és senzilla, eh? Fem política en majúscules, amnistia i autodeterminació. Això és bloquejar? Home, no. Això és anar amb una proposta política de solució del conflicte. Però vostè quan vagi i parli d'autodeterminació, el Constitucional li dirà, això no cap a la Constitució, ho hem vist ara en el Parlament de Catalunya, que han presentat aquesta moció... És que ara toca fer política en majúscules. Jo per això parlava del Canadà, del Regne Unit, parlava fins i tot de Dinamarca. És a dir, la Constitució espanyola, que és el marc jurídic, no?, que ordena la vida política i judicial de l'estat espanyol, és una Constitució signada en un moment molt complex, en un moment amb el que es diu el soroll de sabres a sobre la taula, no? Per tant, és una Constitució que avui dia
té moltes coses que no tenen cap sentit. I una Constitució mai pot ser un llibre sagrat. El dret ha de servir a les persones i el dret ha de ser una garantia de drets. El dret mai pot impedir que es faci política. Per tant, ara toca que el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat espanyol facin política en majúscules. I no val, és que la Constitució no me deja. Escolta'm, posa solucions polítiques a sobre la taula, perquè per això ets el govern. La Constitució la pots canviar si tens una majoria qualificada, i no hi és. I tu pots posar solucions polítiques a sobre la taula, si ets el president del govern i si ets el president de la Generalitat també. I si no tens una majoria qualificada, doncs la treballes. El que no pot passar és que cada vegada, com més passen els anys, des del 2010 a ara, la solució política, l'única solució política que el govern darrere govern a l'Estat espanyol donin al Principat de Catalunya sigui la repressió. I el que tampoc pot passar en un moment com aquest, a les portes d'una campanya electoral, que a més fa gràcia que tothom parli de diàleg en campanya electoral, no? Acaba sent una paraula buida que no té res de concret. El que no pot passar és que diàleg sigui una paraula buida. I el que no pot passar és que l'única campanya electoral que ha fet el senyor Pedro Sánchez a Catalunya sigui la de la violència policial, la de la sang, la de treure ulls, la d'anar a un hospital només a visitar una part de les persones ferides. Nosaltres esperem que totes les persones ferides es recuperin, totes. El que no pot fer aquest senyor és només anar a visitar algú, que se les cridassi, com li va passar a l'Hospital de Sant Pau, i que després la següent gesta de campanya electoral sigui aquesta mena de funeral d'estat que se li ha fet avui al senyor Franco. Això ni resol gaires conflictes, ni és fer política en majúscules. I el que ha de fer el senyor Sánchez, o qui estigui al govern espanyol i el de la Generalitat, és ser valent. És ser valent i fer política. I el que no pot fer el senyor Sánchez és intentar aguantar la dreta, però tampoc fer política a l'esquerra. I això va pel govern espanyol i pel govern de la Generalitat. El que no es pot fer és fotre més llenya al foc. Aquí el que s'ha de fer és resoldre conflictes i fer política en majúscula. Per tant, jo crec que la unitat d'Espanya no val tant com per posar en risc la vida material dels joves de Catalunya, ni val tant com per generar aquest tipus d'incendis. Com s'ho faran vostès? A què estan disposats a arribar per aconseguir els seus objectius? Què vol dir això? És a dir, vostès quan vagin a Madrid i vulguin treure el tema de l'autodeterminació i els diguin que no poden parlar d'aquest tema perquè el Constitucional no els permet... Home, parlar sí, no? En un congrés s'ha de poder parlar. Quines són les eines que vostès pensen o creuen que poden utilitzar per pressionar en el congrés a que se'ls escolti? Bé, és a dir, les eines... Nosaltres sempre hem participat de les institucions, l'esquerra independentista, tant ajuntaments com el Parlament i ara el Congrés, tinguent molt clar que les institucions tenen límits, no? I que en aquest sentit, des d'una perspectiva com la que tenim nosaltres, les institucions normalment juguen en contra, és a dir, són un espai on els interessos de les classes populars i els interessos que desborden, no? Moltes vegades els ordenaments jurídics doncs, sempre perden, i per tant la participació a les institucions és una de les potes de l'acció política, no? En aquest sentit, nosaltres al Congrés doncs, intentarem aportar la nostra proposta política i intentarem també que allò faci d'altaveu, però per nosaltres el que està claríssim ara mateix és que per solucionar el conflicte que hi ha ara mateix a Catalunya i per resoldre democràticament també la situació, i deixa'm dir-te que la nostra anàlisi és que cal resoldre la situació democràticament a Catalunya no només pels catalans, és a dir, la vulneració de drets col·lectius, no només el dret a l'autodeterminació, sinó la vulneració de drets col·lectius que obre la porta a aquesta sentència en clau d'organització política, és una vulneració de drets per tot l'Estat espanyol. És a dir, que ara el focus està posat a Catalunya, però és a dir, la sentència obre la porta a un nou marc de persecució de la dissidència política. Dit això, per nosaltres, tot i que tindrem un peu al Congrés i la gent ens vota, igual que tenim un peu al Parlament i tenim un peu als ajuntaments, l'articulació de la solució política passa per continuar amb la mobilització popular, tal com es va veure la setmana passada, amb milers de persones sistemàticament al carrer, i també per la necessitat d'una taula internacional, d'una solució internacional que forci a l'Estat espanyol a poder exercir el dret a l'autodeterminació i a poder parlar d'amnistia. Perquè potser és una imatge, no? però jo crec que és una imatge que ajuda. Aquí la gent vol decidir i la resposta política no pot ser persecució política.
Això no cap en cap lògica de resolució de conflictes. A més, les estratègies de desobediència civil sempre acaben en una taula de negociació i per nosaltres, després de molt de temps de moviment independentista i d'estratègia sostenida de desobediència civil, toca una taula de diàleg on es pugui parlar d'amnistia i d'autodeterminació. Vostè creu que hi ha un trencament de la convivència a Catalunya per la qüestió política? No, no. Jo crec que... Hem sentit el senyor Sánchez, el president en funcions, que deia això, no? Deia, el senyor Torra el que ha de fer és parlar entre les dues Catalunyes, per entendre'ns, no? Creu que hi ha aquesta confrontació o aquesta... Jo crec que el relat que és un relat que ha fet servir molt la dreta, no? El relat de la falta de convivència, de les dues Catalunyes, de les dues Espanyes, jo crec que és un relat que no ajuda a ningú, perquè és un relat que contribueix a aquesta idea de la batalla entre sectors o de la batalla entre la població. Això no és real. I qui digui que a Catalunya hi ha un problema de convivència és que no es passeja gaire pels carrers dels pobles i ciutats de Catalunya. Ara, jo el que sí que penso, i això algú ho ha dit abans a l'anàlisi, bueno, a la taula, és que tornant als joves, no? La setmana passada van sortir milers de gent al carrer, no? De dia, de tarda, de matí, de nit, però concretament tornant als joves, hi està havent, o sigui, o es posa, o es dona una resposta que pugui resoldre o que pugui generar un canal de diàleg amb aquesta esmena a la totalitat, no? D'una sèrie de gent molt jove que diu nosaltres no tenim futur, no tenim futur econòmic, no tenim futur laboral, no tenim futur climàtic i no tindrem futur democràtic tampoc. O es dona algun tipus de resposta a això, o el que sí que ja està ben és un trencament emocional amb tota una generació, i això és bastant més profund, amb tota una generació de gent molt jove, tant amb les institucions de l'Estat com amb les institucions de la Generalitat, i això no és menor. Això ens porta a una lògica de... va bastant més enllà que el que plantejava el 15M, no? Per exemple, el 15M feia una esmena a la totalitat i hi havia aquella idea de no nos representen, no? Això va una mica més enllà. Perquè ja no és que no nos representen más o menos, ¿no? Que tenga que cambiar la representación política. Això ja és, nosaltres aquí no hi cabem. I això és duríssim. Jo crec que l'anàlisi s'ha de començar a fer des d'aquí i intentar ser una mica més profunds, perquè és bastant més profund i bastant més important, no? Que la gent més jove, que el futur del teu país t'estigui dient que ells no hi caben, no? Senyora Bahí, en aquest programa el que fem habitualment és que els nostres analistes facin una pregunta al nostre convidat i té cap inconvenient. No, endavant. Doncs vinga, comencem. Intentaré poder-la respondre. Toni. Bona nit, senyora Bahí. A veure, a mi jo no he entès encara per què es presenten a Madrid i llavors aprofito ara per demanar-li. És a dir, podem tenir les nostres teories. Per exemple, que la CUP ja comença a tenir necessitats de partit de tota la vida i necessita fons d'ingressos, perquè potser han vist que amb l'experiència del senyor Dante Fachín que hi ha un espai, quan es va presentar amb el procés constituent, que hi ha un espai, existeix un espai i que tens una opció de treure una representació on abans semblava que no. Però la meva pregunta, llavors, és aclareixi'ns-ho vostè. És a dir, a mi no m'ha quedat clar què ofereixen vostès de diferent al que ofereixen forces com Esquerra Republicana o Junts per Catalunya per presentar-se a Madrid. En clau independentista, vostè diu, no farem de bons diputats. I sembla un indirecte, subtil o no, el que han fet fins ara potser els senyors d'Esquerra o els senyors de Junts per Catalunya. També és cert que el Rufián va començar com un bad boy al Congrés dels Diputats, amb la seva impressora i les seves coses, acabat sent com la persona que més... semblava Cambó, directament. Aleshores, no sé fins a quin punt vostès anuncien que van a Madrid ara per fer què, concretament. En contraposició a aquestes dues forces amb les quals vostè ara està... Aquesta pregunta em sona, eh? I perquè ja l'ha fet, però com que no ha contestat... Sí. Com a mínim, jo no ho he entès. Sí. No sé si la dinàmica és que... Vaig responent... Sí, va responent un i després. Nosaltres, diguéssim que de partit clàssic tenim poc, no? Llavors, diguéssim que no és una qüestió econòmica, ni tampoc és una qüestió gaire electoralista. Per què li dic això? No és que vulgui quedar bé, però... La CUP té una cosa, l'Esquerra Independentista té una cosa, que com que les decisions es prenen assembleàriament i el Consell Polític, que és el màxim òrgan de representació, es pot convocar, no? Tant des del secretariat com des de les assemblees locals, nosaltres decidim que anem a les espanyoles a 3 setmanes de fer una campanya sense tenir res. Per tant, el càlcul electoral... L'espai hi és.
no? L'espai hi és, bueno, quan el Front Republicà es presenta no entra per molt poc, hi ha cert espai, però és el mateix espai que vota la CUP al Parlament, diguéssim, que tampoc, per tant, pinta que tampoc és un anàlisi, diguéssim, que el marge el teníem. Exacte, vull dir que aquest anàlisi el marge ja hi era. En tot cas, m'he intentat explicar abans, però potser no ho he fet prou bé, quin anàlisi fem nosaltres de diferent en relació a Esquerra Republicana, Junts per Catalunya, i jo hi torno a ficar els comuns, perquè els comuns o Podemos. Clar, nosaltres no analitzem que l'Estat pot ser un espai via congrés de resolució ara mateix d'un conflicte o del conflicte o via la governabilitat del Partit Socialista Obrer Espanyol, com va analitzar Esquerra Republicana el 28 d'abril, no? Això és una diferència. Nosaltres no ho analitzem així. De fet, nosaltres, la realitat malauradament ens dona la raó, entenem que el govern de Pedro Sánchez i el proper govern que surti de les properes eleccions, que no està tan clar que serà el de Pedro Sánchez, vulgui posar resoldre el conflicte. Nosaltres el que entenem és que el que s'ha de posar al centre d'aquest conflicte és l'autodeterminació. És a dir, que no val la governabilitat entesa com uns pressupostos ordinaris i com anem a mirar d'aquí. No, s'ha de fer política en majúscula i s'ha de posar al centre l'autodeterminació. I això passa perquè reflexi també en la teva manera d'estar allà. Aquesta és la diferència en relació a Esquerra Republicana en concret, que és potser qui més ha fet... Brevetat, sisplau, les preguntes i les respostes, perquè anem molt malament de temps. Toni, sisplau, el més sintètic que puguis. I la resposta també, sisplau. No, doncs mira, sí, depèn de la complexitat. Al voltant del que ha dit ara la senyora Veí, diu que no està tan clar que guanyi el Partit Socialista. Sembla que tingui ganes de que guanyi el Partit Popular. Llavors, ja li dic que si vol vostè presentar el tema de l'autodeterminació en el Partit Popular, malament rai. I també li demanaria una cosa. Algun dia l'esquerra independentista evolucionarà? Perquè... no sé si vostè segurament no havia nascut, però la culpa d'Hipercor la té la policia. Carles Riera, portaveu de la Crida. Home, potser alguna autocrítica tindrien que fer, no? De la Crida a la Solidaritat. Com pot entendre... I el comunicat és públic, si entra a Google el pot trobar. Com pot entendre, jo a l'Hipercor em sembla que no tenia ni 12 anys. No, per tant, però és que diuen el mateix ara que fa 30 anys, potser. Disculpi, però nosaltres no hem respost al voltant de l'activitat armada de ningú des que jo estic a la CUP i, per tant... No, jo dic el senyor Carles Riera, que m'imagino que el coneix, no? El senyor Carles Riera, sent diputat de la CUP i membre de l'Espai Nacional de l'Organització, em sembla que això no ho ha dit. No, per tant, li demanaria que vostè que tampoc contribuís a aquesta idea de... Va dir que els culpables de l'atemptat d'Hipercor era la policia. Jo no he dit res més. Jo no parlo d'ETA, eh? Jo li dic això, i ara els culpables dels conflictes al carrer és la policia. Cap crítica? Cap autocrítica? Però vostè per què em pregunta? Home, doncs això, si fan alguna autocrítica del que ha passat al carrer... Vostè em pregunta per unes declaracions del Carles Riera fa 20 anys. Li estic dient molt claret, se m'entén bé. Si tenen alguna autocrítica que ha fet del que ha passat al carrer o només la culpa és de la policia? Del que ha passat al carrer la setmana passada. Sí, clar, perquè aquesta setmana han hagut talls, han hagut sabotatges i no ha passat res perquè la policia no ha actuat. Ha quedat clar la pregunta, Toni. Això és el que li estic preguntant. Bé, nosaltres, és a dir, la imatge de la setmana passada, doncs hi ha una part de la imatge que ens encanta, que és milers de persones al carrer, que són les marxes per la llibertat, que és, diguéssim, la desobediència civil massiva i alegre demanant una resolució democràtica, i hi ha una altra part del que va passar la setmana passada, que segur que és el que vostè s'està referint, que són els aldarulls, que és evident que és una imatge que a ningú li agrada. Ningú li agrada veure com la joventut del teu país, com la xavalada del teu país està en aquella situació. Ara bé, una mica repeteixo la resposta que l'intentava fer en ell. Si vostè l'anàlisi que va fer és si està millor o pitjor l'actitud dels joves d'aquest país a la nit, em sembla que s'està deixant molta part de l'anàlisi. És bastant més profund el tema. I si vostè em pregunta per les actuacions policials, doncs bé, jo no soc partidària que les policies públiques facin actuacions policials com les que es van fer i no hi hagi, diguéssim, depuració de responsabilitats. No, no en soc partidària. Hauria de dimitir Buch i Torra? Jo penso que el senyor Buch hauria d'assumir les responsabilitats i el senyor Torra com a president del govern les responsabilitats també que li pertoquen en relació al conseller d'Interior que té. Miri, deixi'm acabar. Nosaltres, a la passada legislatura, vam intentar que s'aprovés un organisme públic de control de les actuacions policials.
i cap dels partits ens van donar suport. Per tant, és a dir, que siguem, moltes vegades, no, Europa és com el símbol de la democràcia avançada, que siguem dels pocs països europeus que no tingui mecanismes de control públic de les actuacions policials, doncs la veritat és que és preocupant. És preocupant. Sí, en els darrers anys hi ha hagut una involució democràtica en el conjunt de l'Estat. Tu mateixa ho apuntaves en el transcurs de l'entrevista, des de la llei Mordassa fins a la persecució d'artistes i rapers en funció de les seves lletres i els seus temes. La sentència del procés també tindrà efectes en les llibertats i en els drets democràtics, no només a Catalunya, sinó en el conjunt de l'Estat. Aleshores, la proposta de la CUP, la proposta de República Catalana de la CUP, com casa, com es relaciona amb la defensa de totes aquestes llibertats i drets amenaçats en el conjunt de l'Estat? L'anàlisi que fem nosaltres és que, evidentment, la involució democràtica, no, a la que tu feies referència, té a veure amb la política de la Unió Europea, però també té a veure amb una lògica, no, d'aquest règim de cada banda, i això va començar amb la crisi del 2008, no, i l'esclat del 15M i de més, no, davant de, diguéssim, d'organització popular enorme, el règim respon amb repressió i recentralitzant, no? I per tant, per nosaltres, la possibilitat de la construcció d'un projecte polític de República Catalana va directament a la línia de flotació i contribueix a la democratització d'aquest estat en la mesura en què obliga l'estat a redefinir, no, els seus puntals fonamentals. I per tant, per nosaltres, tot el que pugui passar a Catalunya en defensa dels drets i les llibertats és una contribució a que l'estat espanyol pugui, diguéssim, aconseguir, no, i pugui donar aire a tota la gent de l'estat espanyol que vol, realment, que és demòcrata, no, de molts colors diferents, però que vol que hi hagi una transició democràtica de veritat, no, i que hi pugui haver un procés constituent col·lectiu. Jo he seguit amb molt d'interès l'evolució que ha fet la CUP des d'aquelles assemblees i candidatures municipals petites de molts municipis, i sempre una de les divises que ha tingut la CUP, una era no presentar-se a les eleccions espanyoles i una altra era també una rotació molt accentuada dels líders i els càrrecs polítics. Clar, això té un avantatge perquè dona frescor. Afortunadament tenen una cantera que sembla prou bona com perquè hagin tingut diputats que han excel·lit molt en la seva feina en el Parlament, però suposo que també té un límit, no? Crec que això està canviant ara en el seu partit, que estan revisant això, perquè aquesta rotació també fa perdre capital, experiència, coneixement, que s'adquireix justament quan exerceixes un càrrec, no? I que per exercir-lo 2 anys més, serà corrupta o se desvirtuarà. Cap on va la CUP des d'aquest punt de vista organitzativament i en la revisió d'aquests que eren els seus, una senya d'identitat molt forta de la pròpia organització? Bé, ens mantenim en la mateixa, no? Aquest estiu hem fet a Assemblea Nacional, però sí que hi ha hagut una reflexió, no tant de que se'ns esgota la gent, sinó que d'alguna manera com per cuidar la intel·ligència col·lectiva que es genera al voltant de, sobretot en l'àmbit nacional, perquè nosaltres els ajuntaments, els càrrecs electes, podien estar 2 legislatures, i el que hem fet ara és equiparar nacional als ajuntaments. I amb la mateixa lògica que teníem els ajuntaments, és a dir, una persona amb un cicle de 8 anys, quan acaba el cicle se'n pot anar cap a casa, però amb aquests 8 anys ha tingut la capacitat no només d'ubicar-se, sinó també de fer traspàs, i anem a intentar traslladar això també a l'àmbit nacional, que és el Parlament, i ara en aquest cas al Congrés hi entrem, per tenir aquesta possibilitat, no? de construir, però també de fer traspàs i de generar equips una mica més estables. Joan. Sí, vostè, bona nit. Vostè a l'entrevista ha parlat de repressió, ruptura emocional, conflicte i defensa de drets i llibertats. Però jo volia dir-li, miri, el que he vist aquests dies és que vostès han emparat una vaga política a la que les empreses, moltes s'han vist obligades a tancar la força, han emparat una vaga a la que autònoms no han pogut treballar divendres i han perdut, per tant, els seus diners, tenen sindicats d'estudiants i representants estudiantils de les seves joventuts que avui no deixaven que altres joves estudiants poguessin entrar a la universitat, atemptant contra la seva llibertat. Han provocat amb els seus militants que molta gent es quedés atrapada a l'autopista i no pogués anar a treballar a casa seva, a fer el que li donés la gana. De veritat, és possible parlar de repressió i de defensa de la democràcia quan tot el que jo li acabo de dir, que vostès han emparat, han organitzat, han defensat, han avalat i han impulsat
és precisament repressió, ruptura emocional, generar conflicte, atemptar contra la democràcia, com es pot dir el que diu vostè i a continuació fer exactament tot el contrari? Ostres, vostè està posant en qüestió el dret a vaga? No. Em sorprèn una mica. El dret a vaga no és, disculpi, vostè no sap el que és una vaga. El dret a vaga no vol dir que vostè es pugui posar al mig del carrer i impedir-me a mi passar. El dret a vaga vol dir que vostè demana un permís per fer una vaga i fa una vaga amb tot el dret del món. I jo sé on vostè fa vaga, si avui vinc i si no passo pel carrer del costat. Quan vostè no em deixa passar per on jo vull, deixa de ser una vaga, per ser una coacció a la societat. Intentem que no sigui un cara a cara això, fem la resposta, només no tenim temps, hem fet la matisació corresponent, faci la resposta... Nosaltres no som un sindicat, és a dir, nosaltres som un partit, nosaltres s'ha convocat una vaga, es va convocar una vaga el divendres passat amb motiu de resposta a la repressió. Nosaltres, evidentment, li hem donat suport des de la possibilitat que té un partit polític de donar suport a una vaga, que és simplement dient, us donem suport, perquè com que no som un sindicat, repeteixo, no la podem convocar. Ara, el moviment obrer i els mecanismes de defensa de la classe treballadora, un és la vaga, i l'altre també, la vaga, la gràcia que té, és que es paralitza un país i es paralitza els fluxes de capital. Però contesti'm el que li he dit. No, és que vostè està qüestionant la vaga en si, és a dir, el concepte de vaga en si. Estic qüestionant la coacció, sisplau. Em sembla que és... Anna. Em sembla poc democràtic, diguéssim. Qüestiono la coacció. Acabi la resposta. Anna. Hola, Mireia. Creus que el votant independentista, ara que creixerà l'oferta, diguem-ne, on pot triar, no?, per votar al Parlament, o en tot cas substituirà uns dels que van votar a l'abril, espera algun acord d'acció, ni que sigui de mínims, entre totes les forces independentistes? I si és així, la CUP treballarà per poder fer aquest acord de mínims, fins i tot en campanya, que s'evidenciés amb la resta de forces independentistes que us presenteu a les eleccions? Bé, la CUP, els marcs estan clars. Autodeterminació, amnistia i drets. La CUP, tot el que sigui fer política des d'aquests marcs, la farà. I la veritat és que nosaltres no ens aixecarem de la taula ni davant de una situació repressiva ni davant de la defensa d'aquests tres bastions. Per tant, si es pot treballar en els marcs d'autodeterminació, d'amnistia i de drets en els termes concrets, no?, que ens puguem arribar a entendre, l'amnistia entesa també vinculada a la proposta política de l'autodeterminació, no?, i l'autodeterminació en termes concrets i la defensa de drets vinculada també a la possibilitat de la desobediència civil posada al centre, nosaltres, i tant, posarem tot el que estigui a la nostra part. Senyora Mireia Vehí, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. La música vol dir que ja no tenim més temps. Gràcies i bona nit. Fins la propera. Abans d'acabar, per això sí que molt breument, ja veuen i saben vostès que quan sona la música és que això s'està acabant, però abans vull que em facin una anàlisi curt, breu, sobre el que hem sentit. Toni. Bueno, jo crec que existeix en el món independentista l'opció, a partir del que ha passat en els últims temps, d'una possible remuntada. Jo crec que la CUP ho ha vist, és a dir, hi ha un espai, s'ha de fer política, ho ha dit diverses vegades Mireia Vehí, és una aclaració nova, i bé, contra el relat que intenta demonitzar l'independentisme i lligar-lo a la violència, doncs més política està bé que tothom hi aposti, encara que no sempre hagi estat el mantra que s'ha defensat. Toni Bolaño. Bueno, aquesta idea de que anirem al Congrés i aixecarem les catifes i ho arreglarem tot no és nou a la política espanyola. Ho va fer Arrimadas, després ho va fer Bildu, ho han intentat moltes vegades, i el Congrés dels Diputats jo crec que s'equivoquen els senyors de la CUP en aquesta política de que ho arreglarem tot. I després, home, una mica d'autocrítica aniria bé encara que fos de l'esquerra independentista. Bé, està clar que el fet que la CUP no es presentés a les eleccions generals era no una incongruència, però hi havia un element de debilitat dins la pròpia formació que feia que en una convocatòria electoral a nivell de l'Estat hi hagués part del seu electorat, doncs, que quedés més orfe. Jo crec que ha format part de l'evolució natural que ha fet la CUP en els darrers anys, i el repte està, per part de la CUP, penso jo, en com aquesta apel·lació a la República Catalana que fa en clau nacional a Catalunya també la tradueix en clau social en el conjunt de l'Estat, buscant d'altres aliances que es puguin establir en el Congrés en d'altres formacions. Milagros. Òbviament, el fet
de que no es presentés a las anteriores elecciones donaba una parte de la gente que ha votado a la CUP a las autonómicas o a las municipales la posibilidad de optar por otras fuerzas políticas, con que la CUP tiene dos grandes eixos. Un es el independentismo más radical y un otro también es los derechos sociales y políticos, también una defensa muy fuerte de lo que son los derechos de ciudadanía. Doncs, aquests vots, la gente podía tener la opción de triar entre los partidos independentistas o los comunes, aquellos que si que el si anés millor. Aquesta vegada, el fet de presentar-se traurà recolzaments, jo crec que aquests partits pot treure'ls i recolzaments. Veurem, perquè llavors al final el taulell polític s'està recomposant constantment, no? Joan. Brevíssimament, la presentació de la CUP a les eleccions generals és una gran notícia. Fa 3 anys l'independentisme deia que l'1 d'octubre del 17 se'n dirien del Congrés perquè serien una república i Catalunya seria independent, i avui la senyora Veïns ha vingut a dir que estarà durant 4 anys cobrant un sou de l'estat espanyol, amb la qual cosa això del sou és una mala llicència, com tots els altres, i com tu cobraves quan eres diputat, ens ha constatat, que l'independentisme ha fracassat. És que no cobraves tu com a diputat. I que el procés, com ha dit una sentència, és una gran estafa. Crec que la CUP ha vist ara l'oportunitat de sumar prou suports com per tenir representació al Congrés, ha vist, i ha fet referència a la Mireia, no? Ha vist com Front Republicà quedava a les portes de poder obtenir representació, i també fa uns càlculs del desgast de Comuns, Esquerra i Junts per Catalunya, i per tant han decidit posar el seu capital polític al sufragi dels catalans i de les catalanes. Ja veurem què passa el 10 de novembre, jo crec que se'n poden sortir. I a veure qui li treu vots, no? En algun lloc ho hem de sortir. Els vots no són de ningú, els vots no són de ningú. Són de la gent. Acabem habitualment amb un llibre, avui us recomanem aquest, La transformación de la mente moderna. Diu, ¿estamos preparando adecuadamente a los jóvenes para encarar la vida adulta o los estamos protegiendo demasiado? És un llibre de Deusto, d'aquests autors, és de Haydn i Lukianov, un llibre que parla d'això, de si la universitat està preparant adequadament els alumnes del futur. I com que va de la universitat, li regalarem amb el Toni Aire perquè ho faci bé a les seves classes, a la UPF, que pot ser dels teus alumnes, que sàpigues bé exactament com hauries de fer-ho per tal que siguin alumnes. Els direm que me l'has donat tu. Exacte. Gràcies. Gràcies a tots els nostres analistes per acompanyar-nos una nit més. Gràcies també als nostres espectadors. I tornem la setmana vinent, que serà el dia que comença, la nit, bé, dijous a divendres, serà la nit que comenci la campanya electoral per al 10N. Bé, de fet, tenim una cita abans, tenim una cita dilluns, que hi haurà el debat de candidats aquí, a Televisió Espanyola de Catalunya. Anirem per la primera cadena, com el debat de la U, just després del telediari. Els esperem. Bona nit.